Avui cuinem peix a la papillota. És tan senzill de fer que no us donarem ni quantitats. Nosaltres el preparem amb un pagell i una càntera que hem pescat, però mentre sigui peix fresc i de qualitat podeu fer servir el que més us agradi. El mateix passa amb les verdures. Les podeu variar en funció del que tingueu a casa. Nosaltres avui farem servir carbassó, porro, pastanagues, ceba tendra i pebrot. També necessitarem oli d'oliva verge, pebre, sal i una mica de vi blanc. Comencem tallant les verdures a juliana, el porro, la pastanaga, la ceba tendra, el carbassó i el pebrot. El peix el necessitem filetejat i sense espines. Això ens ho poden preparar a la peixateria. I ja ho tenim tot a punt per preparar la papillota. La podem fer de 3 maneres que us mostrem a continuació. Tallem un bon tros de paper i posem al centre una bona base de les verdures, salem i amanim amb una mica d'oli. I posem al damunt el peix amb la pell cap amunt. L'amanim amb una mica més d'oli i afegim un rajolí de vi blanc. El més important de la papillota és que quedi molt ben segellada. D'aquest punt dependrà l'èxit del plat. Si ho fem en paper de forn, podem fer servir algun clip perquè no se'ns obri. La segona manera de fer-lo és preparar-lo exactament igual, però en paper d'alumini. I la tercera manera és exactament igual, però substituint el paper de forn o d'alumini per aquest tipus d'envàs. Tant si utilitzem un sistema com un altre, el courem a 220 graus durant 10 minuts. Passat aquest temps l'obrim amb compte per no cremar-nos i ja el podem emplatar. Més senzill impossible. En poca estona tenim un plat vistós, bo i sa. I ja per acabar, us demanem que no marxeu sense donar-nos un like i subscriviu-vos. Així ajudeu a créixer el nostre canal i rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.